Hola, bon dia. Som Mercè Gallet i soc la presidenta del Mercadona. El Mercadona està així des de fa molts anys. No sols venen així a comprar gent de Onda, també ve gent de Villarreal, ve gent de tots els pobles de la Serra Espadán. És un enclau, la veritat, que molt estratègic, ja que són tot poblacions petites que no tenen supermercat, no tenen tendetes i depenen realment de lo que és la població de Onda i del nostre mercat. Aquest mercat té ara mateix actives 32 parades. Tenim productes de molt bona qualitat, tenim fruita, verdura, carn, peix, productes de neteja i tenim una floristeria. Per tant, es pot vindre a fer una compra completa, sense cal d'anar al supermercat. Hi ha molts llauradors directes, els quals escollissin ells mateixos el producte i el porten a vendre així. Tot el que és quilòmetre zero. No sols és el producte que ve de 12 quilòmetres, 20 quilòmetres. No, és que tenim realment producte zero, produït així en Onda. Com tens diverses carnisseries que fan les seues llonganisses i les fan així, podem presumir 100% de que és quilòmetre zero, no, quilòmetre 1. El nostre gran repte és que vinguin a comprar el que és la gent jove. Per tant, hem començat a obrir també divendres per les vesprades, per a que aquesta gent jove pugui vindre a comprar després del seu punt de treballar. Així, a aquest mercat, la veritat és que abarquem ja el que són 3 generacions. Tenim parades, el qual els seus pares ja estan així treballant, s'han quedat els fills i ara estan fins els nets. Els mercaders són molt agradables, els clients són una meravella. Tu saps coses d'ells, ells saben coses de tu. Este xicotet món realment abarca tot el que és una gran família d'una bona població. Som l'associació de vendedors del Mercadona i pescaderia. A part, estem incluïts en Confecomerç i Confemercats i el tindre un gran recolzament d'aquestes confederacions, les quals ens ajuden a muntó a poder lo que és fomentar la nostra presència en el mercat laboral. Una de les grans qualitats ja no sols és el nostre producte, sinó també el tracte amb els clients. Tu vas a un gran supermercat, tens estanteries, busques i rebusques. Així no, així t'aconsellem. Si necessites fer un conill en allets, te direm on està el millor conill, on està el millor allet i com pots fer-lo per a que aquest puntet t'isque molt tendre. Perquè comprar al mercat fa créixer la teva població.